Jo soc d'Almacelles, un petit poble de la província de Lleida, i perquè es pugueu ubicar està just al costat de les vinyes de Raïmat, que això suposo que ja ho coneixeu una miqueta de més. És una terra de ganaderia i sobretot de fruita i de la poma. La carn és boníssima, la botifarra amb mongeta és meravellosa i una de les coses que me recordo del meu poble, d'Almacelles, és que al ser un poble bastant petit, quan jo vivia tenia uns 5.000 habitants, una cosa així, era el fet que podíem sortir a jugar al carrer sense cap tipus de problema, quasi no hi havia cotxes i sabies que tenies que tornar a casa quan els llums del carrer se ficaven en marxa i era una delícia el sortir amb els avis a prendre la fresca i res, i a veure llimonada com a les pel·lícules aquestes que fan de la tele, doncs el mateix. Són records meravellosos, amb les meves cosines, la meva germana i amb tota la família. El primer record que tinc sobre el tema de com va començar tot això de la pintura va ser un Nadal que els meus pares em van regalar una caixa d'acrílics de fusta i bé, no vaig ni sopar, em vaig ficar a pintar i ja no vaig aturar. I després a l'escola, mentre els altres nens jugaven a les caniques o a vòlei, que allà a la meva escola se jugava molt a vòlei, jo sempre estava fent dibuixos de les papallones que hi havia per allí i res, sempre anava amb un bloc sota del braç. I així va ser com va començar tot. Després d'haver cursat durant 5 anys Arts i Oficis, vaig començar a la Universitat de Belles Arts de Barcelona i a part de fer pintura, me vaig començar a especialitzar en la restauració. I una de les tècniques que més em va agradar d'aprendre va ser la de la pintura al fresc. Aquí, per exemple, hi ha una mostra que és una pintura que primer la preparaves amb el seu arrizio, l'intonaco, l'estaco, tot, i ho preparaves damunt d'un totxo i després t'ensenyaven a arrencar-la. I, com es pot veure, per la part de darrere es veu el mur. I és el mateix que, per exemple, el Pantocràtor de Sant Climent de Taüll. És una tècnica que aquests pigments, encara que semblin que siguin fets a l'oli o amb acrílic, és sol aigua de calç i pigment, i queden així d'intensos, estan sense barnissar ni res. Una anècdota curiosa al Museu d'Art Nacional de Catalunya, quan vaig estar allí, a part que quan ens va arribar una obra des de Madrid i ens van ficar una inscripció molt divertida els transportistes de Barcelona és bona si la bossa sona, quan li vam donar la volta, els marcs, o les bases en aquest cas, eren daurades i estaven bastant brutes i em van dir, bueno, toca netejar els marcs. I em van dir, aquí tens els enzims sintètics, però pots utilitzar els teus. I jo vaig dir, com els meus? I diuen, sí, amb la prova de pH que t'han fet anteriorment a la boca, veiem que la teva saliva funciona per netejar els metalls. Total, que em vaig passar tot el dematí xupant bastonets de bambú amb cotó fluix per netejar els daurats. I és una tècnica fantàstica per netejar els daurats de ses bases. La seva és una resposta clínica abundant en antecedents, escampa pinzellades de lírica, veus dels avantpassats que van i venen, que utilitzen el pa d'or i la saliva per curar les infermetats de la història. Després, una part molt important de la influència, sobretot en el tema de la restauració, va ser que els estius, mentre els meus pares tenien que seguir fent feina, jo me n'anava amb la meva àvia, amb l'àvia per part de mare. La seva casa era una casa bastant antiga, ja que la meva àvia era 20 anys més jove que el meu avi, ell era del 1800 i molts, i tot el que hi havia dintre d'aquella casa era
antic. O sigui, les cadires on seien per fer el dinar eren un estonet, la cuina econòmica era del 1800, i era tot una meravella. Les columnes aguantaven el sostre per a que no caigués perquè és de palla, tots els mobles eren antics, els poms eren tots de ceràmica i era tot una meravella. Una de les altres coses que també m'agradava moltíssim d'anar a casa de la meva àvia era que el dia que tocava fer pasta, els espaguetis, perquè teníem que pujar a dalt a l'altillo, que és on hi havia tots els mobles antics i tots els seus utensilis antics de cuina, i entre ells una romana, i els espaguetis se pesaven allí. D'entre d'altres coses, hi havia, doncs, per exemple, la carxofa de la dutxa, que era un plat gegant, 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 de coure superrovellat, que feia potser 2 anys que l'havien tret de la banyera. I una de les influències de que jo crec que hagués seguit treballant tant amb els metalls és perquè quan pujàvem per allà dalt, sempre tota l'ornamentació que hi havia molt daurat, hi havia molt metall, hi havia moltes coses, doncs, que recordaven molt el Renaixement, i jo crec que molt se m'ha quedat de tot això, de veure els objectes antics de la casa, de la meva àvia. Vaig venir de Catalunya, farà ara gairebé quasi 10 anys, i al principi vaig tenir que treballar amb unes altres especialitats que no tenien res a veure amb el món de la pintura, però per conseqüències de la vida un dia te trobes treballant en una botiga de manualitats i la gent te comença a preguntar sobre materials i sobre productes, i el teu jefe se'n dona compte de que realment coneixes, i em van oferir el poder donar classes de restauració, no de pintura. Però com que seguia tenint coneguts pintors mallorquins que venien a veure'm, em preguntaven sobre materials, sobre tècniques, un d'ells un dia em va dir, però tu pintes? I li vaig mostrar, al cap d'uns dies, li vaig mostrar un petit book de la universitat, del taller de pintura, i em va dir, doncs mira, si tens ganes, dintre de 2 setmanes necessitem una persona perquè ens acabi d'omplir una exposició. I arrel d'aquelles 2 setmanes va néixer la meva primera exposició de columnes de tendresa, que són les meves cariàtides, amb molta influència de Modigliani, i res, aquestes són, que les quals tenen molt significat sobre la feminitat, sobre la voluptuositat, com és evident, són molt esquemàtiques, són com unes petites deeses de la fertilitat. Moltes d'elles van embolcades perquè hi ha sentits que no es fa falta utilitzar-los per l'àmbit sexual, mentre que la boca sí. I encara que és una postura sensual i és una postura robusta, també té una part molt fràgil, que ens representa la duresa d'algunes dones que tenen que néixer en alguns països que no tenen la mateixa sort que tenim nosaltres. I és alguna de les parts que intento representar en els rosetons que normalment les envolten, i també en els materials. La part del metall, l'or i la plata, sempre ens recorda la divinitat, ens imaginem els déus o tot això sempre envoltats d'or. I la dona, com a creadora de la vida, té aquest poder i té com aquesta divinitat de poder engendrar. I normalment els rosetons estan sempre emmarcats per tant positives masculines com femenines. Aquí, per exemple, el blau ens delimitaria uns cicles masculins, aquí tindríem els cicles femenins menstruals, aquí podríem veure el pits d'una dona, amb els seus mugrons, les seves pujades de llet i els seus possibles càncers mamaris. Aquí tindríem un altre cicle masculí. Aquí, com se pot veure, hi han dibuixats com uns micropenes amb ejaculacions, perquè la sexualitat sempre està molt present per la creació i per la mateixa vida. Una altra vegada un cicle masculí, una altra vegada un cicle femení. Sempre són coses que se van repetint, perquè un sense l'altre no pot funcionar i té la seva part positiva, negativa, etc. Una persona com tu, Marta, que has estudiat la restauració, que l'has treballada molt, com definiries avui dia la restauració aplicada a la teva pintura? Quina importància té? Bé, en principi, òbviament, la pintura era molt mimètica i es veia molt la influència de la restauració, o sigui, el que se sol dir una deformació professional. Ara el que he intentat és anar avançant, anar modificant-la, i cada vegada té un aire una miqueteta més dinàmic, no és tan mimètic ni tan esquemàtic,
perquè era tot com molta extracció, estava tot molt mesurat, estava tot molt medit. Ara intento, amb la pintura, ja no donar-li tant l'àmbit de restauració, que és una cosa que a vegades me costa una mica. Sí que ha tingut una evolució, segueixo respectant els materials d'alta qualitat, sóc una persona que no miro prim quan pinto i ho faig amb els materials que jo vull treballar, això ho tinc claríssim. Veig, Marta, que teva t'agrada estar envoltada no tan sols d'obres teves, sinó d'obres de molts amics. El fet de que ells vegin les seves obres i tal, jo crec que també fa que se sentin còmodes, se senten també més com a casa, no? I la veritat és que és una meravella poder disposar d'amics d'aquesta qualitat i que a sobre facin aquesta art d'aquesta qualitat. Tu quin consideres que ha estat el temps més important dins el món de la creativitat? Jo me quedaria amb aquesta, perquè és la que estem vivint. Vale que està ja tot molt fet i molt mastegat, però tenim moltes tecnologies que podem aplicar. Òbviament, el Renaixement per mi és fantàstic, però jo me quedaria amb aquesta època, amb la que estem vivint nosaltres ara. Marta, la teva és una obra carregada de simbologia. En quins artistes es fixes? Quins noms esteu mirant? Ara per ara, el meu artista que m'està marcant més és Alfons Mucha, és amb el que tinc més influència, però el meu artista fetitxe és Amadeo Modigliani. Jo vaig fer el clic amb un llibre que se diu L'atracció de l'abismo, de Rafael Argullol, i parla dels artistes del paisatge romàntic, com són en Joseph Mallor, William Turner, Caspar David Friedrich, John Constable. I tot aquest simbolisme de la immensitat de la natura, la confrontació de la petitesa de l'home, de l'ésser humà, d'aquesta insignificància, tot això és el que et remou el voler saber, el voler trobar el teu camí, el barquero errante que vaga per el seu interior i tot això. Parla'm un poquet de la inspiració i del treball. Jo no tinc la sort que m'apareguin les muses i que m'ajudin. Sí que a vegades quan estic al taller i estàs fent feina i no pares de fer feina, de cop apareix una imatge. Jo sóc una persona que abans de començar a treballar normalment tinc que tindre molt clar què és el que estic plasmant. O sigui, me costa molt començar una obra fins que no hi tinc una altra acabada. Amb aquest tema sí que segueixo sent massa metòdica. Què significa avui dia treballar com a artista professional? I avui en dia tindré la satisfacció d'haver estudiat una carrera que t'agradava, que els teus pares t'hagin apoyat amb la carrera que tu volies fer, que avui en dia dir jo quiero ser artista és així una mica. I després, amb els temps que estan corrent, que puguis sobreviure d'això, jo sóc molt feliç, molt, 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 molt feliç, i espero que sigui durant molt de temps així.